350 participants. Doni un èxit. Pues darrere de tot això hi ha un treball molt gran, un treball de cada dia, d'entrenar i de preparació. Jo diria que no és fàcil. No, en aquest món no hi ha res fàcil, no? Jo penso que a base de treball i esforç i sobretot tenir ganes d'aconseguir, doncs, pot ser una mica més fàcil, però és molt difícil. Hi ha molta competència i la gent corre molt. No sabria dir quantes hores exactament, perquè són moltes hores. Realment és jo sempre dic que és un estil de vida. Si vols ser esportista, t'has d'adaptar, perquè ja comença amb l'alimentació, comença amb descansar, necessites més hores de descans. I després tota la preparació, tens un entrenador que et marca els entrenaments, i em penso que és una part molt important també, perquè si t'ho passes bé entrenant, em penso que sortiran els resultats abans o tard. La gent només treballa el físic, jo treballo els dos. Jo penso que el mental, avui jo penso que he guanyat per un tema mental, no? Perquè al final m'ho he cregut que podia guanyar i que volia, i al final el que aguanta el patiment és el teu cap, no? Llavors, jo el mental el treballo, la veritat, que el treballo i molt. Llavors, jo penso que és un 50% és el físic i un 50% és el mental. Suposo que depèn del que entrenis. Clar, jo intento entrenar tot, llavors, jo a la pujada m'agrada i em trobo bé, llavors sí, disfruto pujant. I la baixada, m'agrada baixar ràpid i baixar fort perquè disfruto i m'ho dono com a premi. No sé, depèn de la persona, li costarà més pujar, i depèn de la persona, doncs, li agradarà més baixar o no, al revés, vull dir, no hi ha secret, el que entrenis. Durant les curses també hi ha tot un procés, perquè de vegades hi ha curses i comences a córrer i et trobes bé i disfrutes del paisatge i tens temps i t'ho passes bé i pots riure i inclús de vegades intercanviar alguna paraula amb un altre corredor. I hi ha altres coses com avui que des del començament ja comences a patir i llavors es fan molt dures perquè costa molt més córrer quan realment tots els teus pensaments et diuen para ja, que això no és divertit, segueix i aguanta. I llavors comences a córrer i igual baixes una miqueta el ritme i després notes que altres corredors t'avancen i dius va, corre, perquè no és bé, no sé. I intentes així aguantar i inclús tornar a agafar una mica més de ritme i és un joc una mica mental i físic, no? Bueno, el que sento doncs és sobretot llibertat, felicitat, amor per aquest esport, per natura. És doncs una sensació que m'agrada, poder córrer i poder-ho fer, jo què sé, allò que dius, amb el llenguatge de córrer de muntanya, amb el ganxo, allò dient que vas a tope. Doncs, això per mi és el més maco, per mi és el millor que té aquest esport, no? Llavors arribar i veure que és petit i a sobre que guanyes, doncs és el que el fa més maco.